Gilabert, qu'has dit la tua lenga mai rau che lo gascun? Mais, so che lo gascun? So che lo gascun. T'as répondu à la question que quand on parle de l'histoire. Qu'il y a eu 13 livres d'histoire. Lu qui est de Michael Broclode, La Gascogne, témoignage sur 2000 ans d'histoire, édité à l'association Pernosto, qui n'est une autre aussi qui est Gascogne, langue et identité de Halib Lartigue, édité à l'association Pernosto, et qui n'est une autre aussi écrite par Vasco, qui dit la même cause, parce que avem autres histoires comme de los Vascos, qui est de Jean-Louis Daban, qui s'appelle Histoire du peuple basque. Donc, une histoire que vous savez que les nostres aïeux, qui eren bascos, et qui vivaient en aquest territori, aquí que vedem, entre la Garona, qui va de cap au nord, et l'Ebre, qui va de cap au sud. Deux rius paral·leles, mais qui van en sens contrari. Donc, els nostres avantpassats, els bascos, que vivaven aquí, a Autobar, dimelo també. Bon, quan els romans arriben a conquisir la Gascogne, quan Juli César vedò el nostre país quin era, que l'appelait Aquitani, que vol dir en latí el país de l'aigua, i el món que hi vivem us appelait Aquitans. Bon. Més el món que eren a Serà, que havien guardat el nom, basco. La veig, que cal saber que César, que digut també, e aquò que és important, tots els nostres historians que citen aquesta frase, com vidú en el nostre país, César que digu, Gallos Apaquitanis, Garona flumen dividit. La Garona que separa els gaus dels aquitans. En francès, la Garona separa les Gaulois des Aquitains. Donc, la première cause est que la vedem sous capítol 1, sous capítol 1 de Michael Broclode, nos ancêtres n'étaient pas les Gaulois. Que vedem aquí. Le títol del primer capítol que nos ancêtres n'étaient pas les Gaulois. Bon, que és tonant, per mo que se t'han ensenyat a tots. Més, no sé com pas estonar. Per mo, ell que t'he vist au Sénégal en les années 50, que han ensenyat això, els ancêtres étaient les Gaulois, ils étaient grands, ils étaient blancs, aux Sénégalais. Que disaient aux Sénégalais? Mais à tous les peuples d'Afrique qui sont estats colonisats per la França. Et à la Guadeloupe, per tot. Donc, no se n'estonim pas, sappiam sonque que nos ancêtres n'étaient pas les Gaulois, els nostres aïeux n'eren pas gaus, que eren bascos. Que ja le permetin. Quan, après l'occupation romane, qu'il y a eu une évolution, d'abord le nostre país, que l'apperen, quan l'agrandin, que l'apperen Novem Populania, que vedem la mapa així, de la Novem Populania, que vol dir el país dels 9 pobles, la Novem Populania. Més que vedem que hi tostem el triangle gascú, la Gascunya, i aquest món que volen estar separats dos altres gaus. E això que és escrit sur la peire de Hasparren, que hi ha una inscripció on diuen que el responsable, que només el responsable, que ha de demandar a Roma d'estar administrats separadament dos altres gaus. Bon, els altres gaus que diuen de la Garona de tot ce qui est à l'est et au nord de la Garona. Donc, qui a eu évolution, Novem Populania, et au segle XVI, hi ha un món que eren de l'altre costat, que eren també bascos, i pramo de guerres que no s'acabaven pas contra els visigots, l'història que s'ha renovat, que també va dar en Síria,
aquest món caçats per guerres contra els visigots que venen del nostre costat, que es venen instal·lar així, també la paz, i que trobem en el nostre país món que parlaven la mateixa llengua, que eren resta d'ells. I com eren nombrosos, que veien al nostre país l'or nom. Els que separaven aquest món, que separaven en basco esqualdun, los latins de esqualdun, que nasen Huasco, escrit V-A-S-C-O, o plural Huascones, en espanyol queda morat Vasco, V-A-S-C-O, Vasco, i o plural Huascos. Donc, aquest món en arribant així, com eren nombrosos, que tornem, que veiem al nostre país el nom latí, el món de novem populaní, que s'aparena d'aquest moment Huascos, i això que hi ha que de l'altre costat, que hi ha el nom basco, per influències germaniques, el mot Huasco ha pu fer el V que es canvia en G, i que devingut Gascus, ha pu G. Donc, vedem que el nom Gascú, el nom basco espanyol, el nom basco, que és el mateix mot, més pronunciat de tres faixons diferents, que és de la mateixa origine. Donc, que sabem, la nostra llengua, que és una llengua basco-latina. Quan els romans que posen el latí, que era la llengua de l'administració, que era una llengua placegue, que podia ser superior au basco, qui ne es parlava pas en aquell moment, qui ne s'escrivia pas. Donc, més quan el latí est fluixet, quan la dominació romana és fluixet, l'influència romana és fluixet, aquest latí imposat als romans, que es transforma i que t'ha una llengua romana, una llengua latina, que és el gascó. Més, el món qui s'hi queda a parlar aquest gascó, que parlava en basco, que parla con el substrat, et donc, com parlava en basco, que ici, d'aquesta civilització latina, el gascó, que és una llengua basco-latina, que és una llengua latina influenciada per la llengua basco, que el món per totes les campanyes hi parlaven.